Sóc jo, en Pepo. Mosquis, que bo. Això mateix, Mosquis. Estàs demostrant ser molt valenta, Sira. Em preocupava no donar-me de qui podia necessitar ajuda o no saber com ajudar. Però amb l'arribada de la màquina ja no sóc necessari. Al col·le aprendràs els noms, les lletres i, com diu la mestra, a fer servir la ment i la teva imaginació. Entre totes podem aconseguir-ho. Tens raó. No volen veure la pobresa que estan provocant. Aquí podem alimentar-nos bé. Les nostres mares estan sanes i poden tenir cura de nosaltres. Podem anar al metge si ens fa mal alguna cosa, podem anar a l'escola, podem estudiar i jugar. Ei, jove, o agafes aigua o la tanques, que és de tots. És molt important que coneguem allò que fan altres superherois i que n'aprenguem.